en el petit i mitjà comerç de la Comunitat Valenciana. El comerç és un sector de gran dinamisme caracteritzat per presentar canvis substancials de forma continuada, com ha estat en un temps l'increment de la importància del factor preu en el seu màrqueting mix a causa, lògicament, de la perllongada crisi i, actualment, en la necessitat de la transformació digital que, com en altres sectors, s'ha configurat com un factor decisiu de competitivitat per al futur. El comerç minorista és un pilar fonamental de la nostra economia, amb una facturació total al País Valencià de 28.108 milions d'euros en l'exercici 2015, incrementant en un 5% les seues vendes respecte a l'any anterior i una quantitat que suposa el 13,2% de la facturació total del sector a nivell nacional i un 27,65% del PIB de la nostra comunitat autònoma. Cap broma. Pel que fa al nombre d'empreses dedicades al comerç minorista, al País Valencià s'ha experimentat una disminució d'un 6% durant els últims anys, passant de 53.270 a 50.597 entre 2012 i 2016, encara que va haver-hi un petit increment de 138 empreses entre 2014 i 2015, una tendència que no es va mantenir en 2016 amb el tancament de més de 1.000 empreses del sector i que va confirmar la tendència de disminució d'empreses en el comerç. Així mateixa, en referència al tamany de les empreses, el 45% són micropimes amb més de 10 persones treballant i un 54% no tenen persones assalariades. Conseller, com vostè ja sap, estem davant d'un sector de micropimes i autònoms, un sector que continua creixent malgrat el reduït tamany i de la tendència a la baixa del nombre d'empreses. Així, doncs, pensem que és un sector que necessita ajuda institucional per encarar els seus reptes per al futur. Per una altra banda, el desenvolupament i la implantació de les tecnologies de la informació i de la comunicació, també conegudes com TICs, està tenint un paper fonamental en la vida quotidiana de les persones, a través de la transformació dels mitjans digitals i de les noves formes de comunicació i en l'establiment de noves formes de relació social. Però a més de l'impacte social, la implementació de les TICs ha suposat una revolució en els sectors empresarials, obrint un nou canal per al comerç i configurant-se com una eina necessària perquè les empreses puguin accedir als seus consumidors potencials. El comerç electrònic B2C, és a dir, del negoci del consumidor, ha registrat en els últims anys a l'Estat espanyol un increment mitjà en la seva xifra de negoci del 16% anual, que ha suposat passar de 5.911 milions d'euros en 2007 a 16.259 milions d'euros en 2014, amb una estimació d'increment del 26% en 2015 per aconseguir més de 20.000 milions d'euros per primera vegada en la història. Creix també el nombre d'internautes fins al 76% de la població total i creix també la proporció d'aquests internautes que han realitzat una compra per internet fins al 62% a l'any 2014. És a dir, un mercat potencial de més de 18 milions de persones al territori espanyol. Finalment, la despesa mitjana anual per persona s'ha incrementat un 14%, passant de 739 euros en 2007 fins a 876 euros en 2014. En conclusió, i després de l'anàlisi dels principals indicadors sobre l'evolució del comerç online, la tendència apunta que el seu creixement puga continuar en els propers anys. D'aquesta forma, i reconeguda com una de les principals tendències i reptes de futur del comerç minorista, el creixement imparable del comerç online, que ha d'estar de moment estretament unit al comerç offline, permet establir una oferta comercial cada vegada més àmplia i personalitzada, aprofitant tant els avantatges del comerç tradicional com les noves eines aportades per l'e-commerce, on les xarxes socials tenen una influència determinant sobre les conductes de compra. Així mateix, cal ressaltar l'auge de la compra a través dels dispositius mòbils i la creixent valoració de l'omnicanalitat, és a dir, la integració de tots els canals comercials existents al mercat. Conseller, estem assistint a un procés de digitalització del comerç en tota regla i potser els actors més febles no poden accedir al mateix sense ajudes externes. El procés d'evolució de les estratègies digitals en les pimes es pot esquematitzar descrivint la progressiva implementació de solucions digitals que van des de la pàgina web en l'estat inicial per a passar després a la participació en xarxes socials, l'accés al comerç electrònic en una fase de progrés i en una fase avançada ja a la immersió de l'empresa en un sistema de màrqueting digital. I les estimacions ens revelen que només el 30% de les pimes estan en la fase de progrés i escassament el 10% ha arribat a l'estadi avançat.
El nostre territori es troba per damunt de la mitjana, afortunadament, pel que fa a la implantació de pàgines web i mitjans socials, on el 98,2% de les empreses de 10 més treballadors compta amb accés a internet. El 75,9% també disposa de pàgina web, el 45,5% utilitzen mitjans socials, encara que només el 16,5% utilitza cloud computing com una plataforma en les seues aplicacions. Pel que fa a l'anàlisi de les llars valencianes, també hi ha una tendència positiva, ja que en 2015 el 75,9% de les llars amb persones entre 16 i 74 anys comptava amb ordinador, i aquest mateix període i segment de col·laboració, 6 de cada 10 persones afirmava haver comprat alguna vegada online, la qual cosa suposa un públic de 2,3 milions de potencials consumidors al País Valencià, persones que han comprat fonamentalment allotjament per a vacances, serveis per a viatges, materials de roba esportiva, entrades d'espectacles, etc., amb una despesa mitjana entre els 100 i 150 euros per cada compra. En resum, conseller, segons les dades exposades, ens trobem en un entorn propici per al desenvolupament de les estratègies de digitalització en el comerç minorista, encara que poques empreses han aconseguit un nivell de progrés en aquesta evolució a causa de la mancança de recursos derivada de la seva tipologia i tamany, la qual cosa ens fa concloure que aquest sector necessita ajuda institucional per a la creació de les infraestructures digitals en hardware i software que li permeten continuar el seu procés de transformació digital. Permetem en aquest sentit, conseller, introduir en la interpel·lació el concepte de marketplace com un espai que pot permetre als venedors i compradors relacionar-se amb la finalitat de realitzar transaccions comercials. Es tracta d'una plataforma online que pot facilitar la venda entre el venedor i el comprador, amb una sèrie de beneficis, estalviar costos, sinergies, gestionar pagaments de forma directa, etc. Pot ser l'impuls de la creació d'aquest tipus de plataformes compartides aporta una via possible sostenible de desenvolupament digital per als actors del comerç minorista amb menys possibilitats. Conseller, el comerç electrònic minorista està deixant de ser, però el comerç electrònic està deixant de ser una via de distribució per a convertir-se per si mateix quasi en un nou sector, on l'element diferenciador de preu està sent substituït per la diferenciació en servei i per l'experiència de compra. De fet, la venda online ha passat de ser una part de l'estratègia per a ser l'espai on es lluita la batalla pels clients, i el nostre petit i mitjà comerç necessita de la seva col·laboració per no perdre aquesta lluita. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Almeria. Senyora Almeria, quan vostè vulgui. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, conseller, per la seva resposta, per la seva informació, sempre completa. Però anem a dir-li que, evidentment, el nostre plantejament i la nostra interpel·lació, el que volia anar és un pas un poc més endavant del que se planteja en les polítiques públiques de recolzament a l'activitat del comerç electrònic. És a dir, dins de lo que seria l'evolució de la implantació de les tecnologies de la informació en el xicotet comerç, li he nombrat en la meva intervenció diverses fases, la introducció de la pàgina web, la participació en les xarxes socials i després l'accés ja a lo que seria al comerç electrònic. Però lo que estem plantejant no és l'accés individualitzat per part d'actors en poquets recursos, en una tipologia que, com hem vist, d'empreses comercials que són absolutament tindrien molts problemes per mantenir plataformes de comerç electrònic. El que estem és intentant anar més enllà per a que s'introduïsca dins dels plantejaments de les polítiques públiques el concepte de la creació d'un gran marketplace que poguera aglutinar a operadors xicotets que pogueren compartir una gran plataforma per a la comercialització dels seus productes, per a fomentar les vendes creuades i per poder tindre una sostenibilitat en el manteniment d'aquesta plataforma. Per descomptat que entenem que, bueno, pues les polítiques públiques
van de menor a major. Hi ha un pas en aquesta primera fase que podem contemplar com a de foment i de formació respecte al comerç electrònic, però per la tipologia del 977 de comerç minorista entenem que per accedir a altres mercats i fomentar la sostenibilitat d'aquestes plataformes hauríem de ser un poquet més ambiciosos per a que en un caràcter plurianual la conselleria es poguera plantejar la creació d'una gran plataforma on tots els comerç minoristes que tant puguen estar operant a nivell individual com que tinguin la intenció de fer-ho, pogueren optimitzar els seus recursos, crear sinergies, estalviar costos i totes les avantatges que ens ofereix aquest tipus de plataformes per poder anar a aquesta gran plataforma pública en una inversió amb ajudes de la conselleria que pogueren estar canalitzades a través de les grans associacions de comerç al País Valencià. Entenem que este pot ser un pas més endavant en el desenvolupament de la implantació del comerç electrònic al comerç valencià i que ajudaria pues, a mantenir una part important del nostre PIB que, encara que de moment no vagi a desaparèixer en la seva forma de tenda física, pues, tampoc ningú ens diu el que ens depara el futur a partir de períodes de temps de 5 a 10 anys. Ja Amazon ja va declarar fa anys que en 10 anys el 80% dels productes que es vendrien al món es vendrien a través del comerç electrònic. És una notícia inquietant, probablement hi ha algo més de desitjable que no de futurible, que no de real en aquesta afirmació, però ens crea la inquietud i crec que estratègicament l'administració valenciana hauria de posar les bases per a que el comerç valencià pugui enfrontar en garanties el futur que li espera. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Almeria.